Doncs intentaré anar molt ràpid. Anem ja, vinga, va. A veure, l'objectiu d'aquesta enquesta és, d'aquesta ponència és una mica combinar 4 fonts d'informació, informacions sobre dades bàsiques de turisme, informació sobre l'enquesta d'inserció laboral, informació sobre l'enquesta de satisfacció dels recents graduats i després informació del col·lectiu ocupador. Una mica al mig del cercle tindríem les titulacions de turisme i el que volem és donar informació de les veus externes, de la perspectiva externa de la titulació a fi d'equilibrar aquesta perspectiva interna que tots vosaltres teniu amb veus externes i provocar aquest debat de dir cap a on podríem anar, que també ha fet abans el professor Guevara. L'enquesta aquesta d'ocupadors la fem sectorial. El 2013, el 2014 vam fer el primer projecte d'ocupadors i vam fer una enquesta general i vam pensar que genera molt més valor quan enfoquem les necessitats d'un sector concret que quan ho fem de manera general, perquè si no et quedes amb el discurs aquell de tota la vida, més formació pràctica i més resolució de problemes, però no arribes a concretar aspectes propis de la titulació. Vinga. Què diuen aquestes dades? Començant per dades d'oferta i de demanda de la titulació. A Catalunya s'ofereixen un total de 1.865 places de formació en turisme i la demanda no arriba a 1.000. Supera clarament, per tant, l'oferta a la demanda i anualment es graduen un voltant de 800 persones. La primera reflexió és que aquesta oferta de places, la primera realitat és que aquesta oferta sobrepassa el que és la demanda. Pel que fa al tema de gènere, està molt estable. Si miréssim l'impacte de les polítiques, no sé si n'hi ha hagut, realment de polítiques per equilibrar les titulacions pel que fa al gènere, seria 0, ja veieu que és molt estable. 7 de cada 10 persones del grau de turisme són dones i si miréssim enginyeries ens trobaríem encara pitjor, 9 de 10 serien homes. Això és molt estable al llarg del temps, no té més. Ara us presentaré dades de l'enquesta de satisfacció. El que hem de tenir clar és que el que us ensenyo ara són opinions de persones que fa just un any que han acabat la carrera de turisme i els hi preguntem sobre una bateria de 13 ítems sobre una sèrie de coses i el que us faré ara és compararé una mica els resultats dels graduats en turisme de totes les universitats. És una enquesta que ara em sembla que són 176 persones que tenim, o sigui, en total de totes les universitats, que les comparem amb la resta de titulacions, que és el SUC. El que tenim amb taronja seria el Sistema Universitari de Catalunya i el que tenim amb blau fosc seria turisme. Pel que fa a les competències, que seria el primer gràfic que tenim a dalt, doncs estem igual. Pel que fa a les competències, el que ells perceben de si han millorat les seves habilitats comunicatives, les seves habilitats personals i les seves competències professionals. El graduat de turisme té una percepció de millora de notable igual, més o menys, que el graduat del sistema universitari, de les altres titulacions. Pel que fa a la utilitat de 2 elements que ja sabeu que en les avaluacions de Catalunya tenen una importància fonamental, que són les pràctiques externes i els treballs de final de grau. Pel que fa aquí veiem que pel que fa a les pràctiques externes, els graduats en turisme valoren amb un notable, 6 amb 7, és a dir, seria arrodonit un notable, les pràctiques externes, però en canvi pel que fa al treball de final de grau, si diguéssim aquesta presentació ja veureu que està orientada a la millora. Aquí hi hauria més marge de millora. La utilitat del treball de final de grau està de mitjana inferior a la resta de titulacions. La satisfacció global és similar, si ves 0 punts és un 6,5, seria 5 punts menys, 0,5 punts, que la satisfacció global. Vinga. Pel que fa a les dades d'inserció laboral, l'enquesta d'inserció laboral és una enquesta que fem als 3 anys de la graduació, que la fem cada 3 anys, la darrera va ser el 2017 i ara ja estem preparant la del 2020, és una enquesta que participa en totes les universitats, tant públiques catalanes, tant públiques com privades, i és molt sòlida, a nivell de mostra és molt, molt sòlida. Què ens diu les dades d'ocupació? Les dades d'ocupació ens diuen que 8 de cada 10 titulats de turisme està treballant 3 anys després, després hi ha el que serien els aturats, que seria un 8%, i els inactius, que són els que estan aturats, els que no busquen feina, estan inactius, no estan buscant feina. I si mirem en relació al SUC, veiem que és una miqueta inferior a aquesta taxa d'ocupació.
Però la dada més interessant, més enllà de que treballen, si això ho tenim, si estan treballant el 2017, quan vam trucar, 3 anys després d'acabar la carrera, 85% estaven treballant. La pregunta clau és, però de què feien? I feien funcions específiques de turisme, aquests 800, perquè tinguem en clar, el volum de referència són 800 titulats anuals. Llavors vam encastar una promoció de 800. I en total en vam encastar 379, que són moltíssims. Doncs fan funcions específiques, només 6 de 10 fan funcions específiques de la titulació, que el referent global seria un 70%. A banda de funcions específiques, hi ha aquest color ataronjat de més a la punta, que és, una cosa és que facis funcions específiques, però si estàs fent funcions a nivell universitari, podria ser el nostre cas, a dins d'ACO Catalunya, tenim químics, tenim enginyers d'agrícola, de tècnica agrícola, jo que vinc de psicologia, vull dir, tenim molts perfils molt diferents, però estem fent funcions a nivell universitari, que seria el color roseta que hi ha al mig, que en el cas de turisme és un 16%. Diríem que és una formació adequada. El color taronja és que fan funcions que no requereixen la titulació universitària i en aquest cas és una dada que és preocupant, 2 de 10 et diuen, 3 anys després d'haver acabat la carrera, que estan fent una feina que no requereix un títol universitari. Pel que fa al tipus de contracte, l'estabilitat és en mitjana més estable que la resta de titulats. Sabeu que la temporalitat és molt elevada en aquest país. I això és degut perquè la seva inserció és en l'àmbit privat de manera més elevada que la resta de titulats, perquè l'administració pública, ja sabeu que tot va per períodes d'interinatge, per un període temporal... Llavors hi ha més contractes privats. Pel que fa a salaris, la proporció de mileuristes és més baixa, que hi ha un 31% de mileuristes en relació al SUC, que és un 36%, però per l'altre cantó, que és el taronja, que seria els més de 2.000 euristes, és més petit. I això fa que la mitjana sigui més baixa que la resta de titulacions. La gran franja és aquesta de 2.000 euristes. Sempre nosaltres recollim la informació sobre els guanys amb guanys anuals bruts. Llavors això ho dividim, per tant, és perquè tingueu una idea. La dada que preocupa més, però, és el tant per cent que repetirien la titulació. D'aquestes 379 persones, el 48% ens va dir que repetirien la titulació. Vol dir que no arriba a la meitat d'aquestes 800 titulades que repetirien la titulació. O sigui que tenim l'entrada d'aquesta 1.800 d'oferta, 1.000 de demanda, 800 titulats, la meitat et diuen que segurament no repetirien la titulació. I jo crec que hi ha moltes coses al mercat que ens ajuden a contextualitzar el perquè d'aquesta resposta. Aquí el que he fet és resumir el que us acabo de dir ara amb uns semaforets, comparant turisme, totes les universitats juntes, amb la resta de titulacions, també totes les universitats d'aquestes dues enquestes que hem parlat. La primera és satisfacció i la segona és inserció laboral. Els contrastos taronges vol dir, això són contrastos, vull dir que si la diferència significativa o no ho és. Veiem que tot allò que us deia les competències no hi ha diferències significatives. On són i en signe negatiu, a treball de final de grau i amb satisfacció global. Per tant, àmbit de millora claríssim, doncs aquests dos. Quan anem a resultats d'inserció laboral, també veiem que pel que fa a ocupats no hi ha diferències significatives, aquells 5 punts percentuals de diferència, el problema no és aquest, estan ocupats, però quan vas a funcions específiques tens un semàfor vermell. El que fixes és el verd que veieu aquí, i després pel que fa a l'índex de qualitat ocupacional, que et barreja la retribució, l'adequació, l'estabilitat del contracte és més vermellet, però en canvi pel que fa a la formació pràctica, formació teòrica, no hi ha diferències significatives amb la resta de titulacions. Per tant, no estem parlant que hi hagi una pitjor formació que la resta de titulacions. I intenció de repetir la carrera, que és l'últim indicador que hi ha, està en vermell. I això si ho comparem amb altres enquestes, veiem que, a veure, no sé com dir-vos, que hi ha de tot una miqueta. He posat titulacions de l'àmbit d'economia i empresa, que és on esteu vosaltres, o sigui, aquí hi ha economia, aquí hi ha administració i direcció d'empreses, aquí hi ha geografia, perquè a nivell de pla d'estudis és un àmbit que està incorporat, i al final he posat publicitat i relacions públiques, i això ha sigut una elecció que vaig fer així, perquè em va semblar que la part del màrqueting digital, saps allò? Dic, mira, és un àmbit que d'això. Bé, clar, sempre que hi ha vermells heu de pensar que hi ha verds i si hi ha àmbers faltaran moltes titulacions. O sigui, són semàfors, penseu que hi ha 136 agrupacions de titulacions. O sigui, per poder-vos comparar hauríeu de tenir tot aquest conjunt, jo n'he seleccionat unes quantes perquè si no això seria horrorós.
I pel que fa a inserció laboral, l'àmbit d'economia i empresa té bastants més verds, sobretot pel que fa a l'àmbit de condicions laborals. L'àmbit de geografia, en canvi, estaria més vermellet. Vull dir-te que veieu que... M'entens? Vull dir-te que no és un drama, però l'objectiu nostre sempre és enfocar vosaltres, o sigui, les titulacions de turisme, què poden fer per anar a millorar. Vinga, entrem a l'enquesta dels ocupadors. Espera, aquí m'he deixat una cosa important. Estem parlant de 98 persones que ens han contestat l'enquesta, d'una base de dades on potencialment vam treure pàgines web d'hotels, de càmpings, agències de viatges, vull dir, el que bonament vam treure, més informació de les universitats ens van passar les empreses que tenen a les borses de treball, totes les universitats del sistema. Al final tenim una base de dades de més de 30.000 registres, poc més, però que Déu-n'hi-do, i d'aquests, o sigui, del sector turístic, ens van contestar un total de 94, que dius, home, no és la gran enquesta, dius, home, després els 94 ocupadors aquí a la sala, Déu-n'hi-do, però sí que és veritat que té aquest rerefons, que és una enquesta qualitativa i que ja d'entrada tens una mostra esbiaixada, perquè és la mostra que m'han passat les universitats si bé que amb la pàgina web sí que ens van poder baixar bastants directoris, sobretot d'empreses hoteleres i tal, càmpings i tal. 4 coses us parlaré. Dificultats en la contractació. Què cal millorar? Perquè l'enquesta està esbiaixada en dir quines competències has trobat a faltar, perquè l'objectiu és la millora, i com la relació amb la universitat, i finalment la prospectiva, el quart bloc. Vinga. Tipologia d'empreses, la majoria són petites. El personal amb titulació universitària sí que n'hi ha, o sigui, aquí tindríem els que tenen més personal qualificat i també tindríem les que tenen menys personal qualificat amb titulació universitària, està bastant polaritzat, això són els que ens han contestat. I a quins sectors ens han respost? Bàsicament hostaleria, és el que ha tingut més èxit. Al final llegas donde puedes llegar, dir-te. I activitats administratives i serveis auxiliars, que aquí és on hi ha el tema de les agències de viatges. Si comparem aquests sectors amb els que ens contesten els graduats que estan treballant, nosaltres els graduats de turisme els tenim a la branca d'activitat de restaurants, cafès i hostaleria un 28%, transport i activitats afins un 23%, i aquests dos sectors m'assumen el 50% i després la resta està molt més dispersa. Si jo miro l'adequació en funció del sector, aquests dos sectors és on hi ha més adequació, això és el tant per cent de funcions específiques, per tant, tant restauració com agències de viatges serien sectors on hi ha ocupació qualificada, i em va sorprendre aquest d'altres serveis prestats a la comunitat, on la qualificació també és molt elevada. O sigui, bueno... Importància per la contractació, ho deia el professor Guevara, o sigui, la importància és la titulació específica. No hi ha una consciència que els màsters siguin importants, això és com claríssim, només un 26% si sumo sí i sí, que si han tingut en compte el màster per ser contractats, la pregunta era aquesta, només hi ha un 26% que ens diguin que sí. Penseu que això en l'enquesta sectorial de biociències és del 61%, en l'enquesta de psicologia, que el màster és professionalitzador, és del 68%, en l'enquesta de dret, que òbviament el màster també és professionalitzador, és del 58%. El màster també és important, on el màster és té competències professionals regulades, amb els altres sectors és més baix. En farmàcia és menys que en el sector de turisme, és només un 12%, no els importa gens que facin el màster o que facin un doctorat, perquè tingueu referència. El grau d'importància, deia el professor Guevara, saber idiomes, és un 9/10. És brutal, i després pot ser bona persona, aquestes competències que comentàvem abans. Ojo que quan els preguntes si han tingut dificultats per contractar, 7 de cada 10 empreses et diuen que sí, i això amb els temps que corren és brutal, ho sabem tots, és brutal. El referent de l'enquesta general que vam fer a les empreses del 2014 és del 40%, també és un referent europeu que podeu trobar amb aquestes d'ocupadors. La dada, sempre hi ha les empreses que diuen que tenen dificultats de contractació i està al voltant del 40%. 7/10 és una dada molt elevada, o sigui, realment tenen dificultats per trobar el perfil que necessiten, i apostaria, veient el que deien abans de les competències desitjables, que els idiomes és la principal dificultat que tenen, que aquí és manca de competències necessàries per al lloc de treball, amb un 47%.
Quan els preguntes, ha millorat la formació de les graduats en turisme? Això és comú a tots els sectors que hem anat fent fins ara. Idiomes, informàtica, tothom et diu que ha millorat, però jo crec que és un tema social, de que la formació en idiomes i informàtica ha millorat. També és comú a totes les competències personals s'han empitjorat, les persones tenen menys interès per la feina, jo diria com estan verdes, una mica allò venen desganats. Això també és comú. El que ja no és tan comú és aquest 30% que diuen que els coneixements pràctics han empitjorat. Tampoc és per o sigui, està igualat, els que diuen que han millorat un 30 i els que diuen que han empitjorat un 30, però sí que m'ha semblat interessant com comentar-ho. Estem parlant de percepcions dels que ens han contestat, o sigui, això no és la veritat a la vida, però sí que m'ha semblat una dada interessant a apuntar. Competències transversals, doncs mira, les de tot arreu. La resolució de problemes, que sàpiguen ser resolutius quan estàs davant d'una situació, i els idiomes. Aquí ho tenim les de tota la vida i això és molt comú amb totes les enquestes. Competències específiques. Capacitat per treballar... Aquí la pregunta era directament, havien de seleccionar un màxim de 3 competències que creien que calia millorar. O sigui, el format era aquest, de dir, anem a enfocar per donar un missatge clar a les facultats sobre què calia millorar. Doncs capacitat de treballar en situacions complexes, intenses i imprevistes, que això és una cosa que segurament si no estàs en un lloc és difícil de poder... Si no és en la formació pràctica és difícil de poder assolir. Inquietud per la millora continuada, capacitat, ojo amb aquesta, que és un 40%, capacitat analítica per interpretar dades, perquè quan te'n vas a la genèrica tu parles d'habilitats numèriques i et diuen 6,8, i aquesta la traurem de l'enquesta, seria la meva reflexió, perquè no entenem el mateix quan parlem d'habilitats numèriques, però aquí surt amb un 40% la capacitat per interpretar dades. I per això, la capacitat analítica per entendre el comportament i tendència de la demanda del sector, que això és una cosa que jo crec que hem estat veient amb la ponència anterior. Globalment, però, i això també és comú amb els altres sectors. O sigui, nosaltres, perquè jo us ho deia, hem intentat trobar a l'enquesta una manera de dir què podem millorar amb aquest objectiu. Globalment, la satisfacció de l'ocupador és de notable. I aquesta, ens heu de quedar amb això. Globalment és de notable. Ara, què millorarien? Doncs el que hem dit anteriorment. Les empreses bàsicament col·laboren amb pràctiques i amb la resta de coses que poden col·laborar, plans d'estudi, fòrums d'empreses, la participació és menor i més o menys estan satisfetes amb un notable amb el servei de borses de treball. I a veure, i pel que fa a la prospectiva, vaig molt ràpid perquè anem avançant, pel que fa a la prospectiva, hi ha bones perspectives. Aquí també m'havia apuntat algun referent. La meitat de les empreses et diuen que l'ocupació anirà en augment i, a més, et diuen un 68% que per expansió de l'empresa. Perquè tingueu referents, aquest 52 per les TIC és un 82, però per administració pública és un 32, per farmàcia és un 37. O sigui, no està malament, està prou bé. És un sector que el dinamisme és prou encoratjador. Quines competències prendran més importància al sector de turisme? I el que veiem, el tema dels idiomes, això torna a sortir, però la qüestió TIC, noves tecnologies, màrqueting digital, etc., i coneixements tècnics també agafa molta importància. Quan es dissenya un currículum sempre hi ha aquell contínuum de dir què volem fer. Podem fer una formació... Clar, a més amb turisme teniu aquesta cosa que hi ha molts graduats que no s'acaben inserint amb els... molts. O sigui, hi ha graduats, aquest 50% que estan en aquests 2 sectors propis del turisme, però en tens pràcticament un 50% que estan en altres sectors. Llavors hi ha com aquesta diatriba de què faig? Faig una formació més genèrica perquè així els facilito la integració al món laboral o m'especialitzo més en competències tècniques? Jo diria que veient això de màrqueting i TIC, que coneixements tècnics, que està com bastant clar, perquè a més són coses que són fàcilment transferibles i que són difícils d'adquirir fora, que deien de publicitat digital o de disseny de pàgines web o de, no sé, que són coses que és com més fàcil que aportin valor que no que comunicació i treball en equip, etc. Pel que fa a les ocupacions, diuen quines són, també tenien un camp que podien ells omplir, de dir quines són les que aniran a més
i quines són les que aniran a menys. I hi ha tot aquest tema de la customització, d'atenció al client, de crear experiències, etc. I tema màrqueting, perquè clar, si no vens no fem res, com una miqueta, i el que va menys és tot el tema de gestió administrativa, o sigui, la feina no qualificada, o sigui, d'alguna manera s'està incrementant, jo crec, el nivell de qualificació necessària segons aquests ocupadors. Per tant, grans conclusions que són el que hem preparat preguntes per la taula de rodona de després. Sembla que hi ha un efecte de possible sobreproducció que caldria mirar. Després també ens plantejàvem la qüestió de l'anglès, de dir, potser hauria de ser l'anglès, no ho sé, un requisit d'accés a la formació o no. Vull dir, no sé, també en informàtica sempre t'ho diuen, nosaltres no estem aquí per formar llenguatges de programació. Els llenguatges de programació els aprens a banda, ara acaben sabent-ne, perquè no els requereix res més, saps? Vull dir, si fem fer els treballs en anglès segurament acabaran sabent d'anglès, no sé, aquí lo lanzo. I veure, i tot això, tot el grau de millora amb aquestes competències que acabem de dir que no penso repetir, doncs el col·lectiu d'ocupadors està satisfet, globalment, que ens quedem amb aquesta idea que tenen un notable del que és la formació de turisme, i després aquí hi ha un repte amb tot el que és la formació digital, aquesta transformació digital que ens ha explicat molt millor, penso, amb la ponència anterior, tot aquest canvi que hi ha hagut tecnològic, que a més penso que sou unes titulacions que ja n'heu rebut que això ja fa anys que hi ha turisme. Quan va aparèixer internet ja va haver aquest gran canvi amb la desintermediació de les agències de viatge. Aquests canvis ja els heu patit ja fa d'anys, però que estàs ahí i que us afecten molt directament. I això en parlarem a la taula rodona i ja ho tenim. Ben bé.